Hola, bon dia. Soc Xavier Àgueda, del CFA Pere Calders, i volia parlar-vos una miqueta d'un sistema operatiu d'interfície gràfica i com fer-lo servir amb el ratolí. Un sistema operatiu d'interfície gràfica és lo normal, o sigui, el Windows. Antigament, els sistemes operatius eren tot de comandos, de text, i teníem que escriure unes ordres predeterminades en plan, obre tal cosa, obre no sé què, ves cap aquí, ves cap allà, tot teclejant. I era una mica embolicós, calia aprendre's les normes. Ara és molt més intuïtiu, és molt més fàcil, gràcies a aquest invent d'aquí. Això d'aquí és el ratolí. És un aparell que quan el mous sobre una superfície, a darrere té una boleta o un petit LED que et permet, li diu informació de per on estem movent. I al moure això es mou un cursor, apunta a diferents coses. I aquí dalt hi ha uns botonets. Només hi ha dos botons. Al mig a vegades tenen una rodeta, però la rodeta no cal. Si teniu un ratolí sense rodeta, podeu tirar endavant. Però dos botons s'ha de tenir. Si té menys de dos botons, mal senyal. Segurament té dos botons, sí que l'hauria de tenir. A l'esquerra i al dret. I amb aquests dos botons, que es controlen amb aquests dos dits, podem fer 3 accions. No, en realitat 4. Quan diem fer clic, una és fer clic. Quan diem fer clic ens referim a pic, amb el dit principal, amb el d'assenyalar, movem el cursor on vulguem i fem ping, i això és un clic. Quan diem doble clic ens referim amb el mateix dit, fem clic-clic 2 cops, una miqueta ràpid. Es pot regular el sistema operatiu i dir-li més ràpid o menys ràpid, però tal com està per defecte us va bé. Clic, clic-clic, doble clic. I l'altre, el botó de la dreta, és el que es diu el botó secundari, que s'utilitza per obrir menús. Ara ho veurem, ara ho veurem en la pantalla, però us aviso que el botó secundari és el que es fa amb el segon dit, aquest d'aquí. Fa de més mal assenyalar la càmera, però ja m'enteneu. Clic, clic secundari, doble clic. Doble clic és sempre amb el principal. Clic, doble clic i clic secundari. I anem a veure això què fa. Us tenia que ensenyar primer a la pantalla, i ara, o sigui, primer a la càmera i ara a la pantalla veurem què fem amb això. Això és l'escriptori de Windows. El Windows és el sistema operatiu més comú avui en dia i és molt probable que, si no sou grans entesos de la informàtica, sigui el sistema operatiu que feu servir vosaltres. Jo moc el ratolí, i quan moc el ratolí, la fletxeta, veieu la fletxeta que es mou per aquí? Fa el mateix recorregut que jo faig amb el ratolí sobre la taula. Si agafo el ratolí malament, si l'agafo de costat, quan vulgui pujar i baixar, estaré movent-lo de costat, però a la que l'hagueu fet anar una miqueta no hauria d'haver-hi pèrdua. Llavors, quan assenyalo alguna cosa, quan poso el cursor sobre un element, fixeu-vos que aquest element es queda assenyalat. I a vegades també canvia la forma del cursor. Aquí almenys ens marca que estem assenyalant alguna cosa, i a vegades s'obren menús, coses. Doncs, a part d'assenyalar, quan estic assenyalant alguna cosa, puc apretar, fer un clic. Ara he fet un clic sobre calendari i aquest element s'ha quedat seleccionat. Si aparto el cursor, el calendari segueix estant seleccionat. I si vull deseleccionar, fer que deixi d'estar seleccionat, faig clic fora d'ell i ja està. Veus? L'ha deixat anar. Clic, selecciona, clic, el deixa anar. Sempre clic, el que us deia, un clic suelto amb el botó principal. Selecciono un, faig clic, selecciono un altre. Faig clic, selecciono un altre. Llavors, un clic selecciona, i si faig doble clic, el que fa serà obrir el programa. Si el que assenyalo és un programa, per exemple, això és un programa, si faig clic, selecciono, si faig doble clic, l'obre. Triga una mica, però està obrint. Veieu això que gira? Això blauet que gira vol dir que està pensant i que l'està obrint. I aquí el tenim, aquí s'obre el programa. Si faig doble clic sobre un programa, si faig doble clic sobre una imatge, s'obre la imatge amb el programa que calgui. Per exemple, anem a fer aquí, anem a veure aquesta imatge. Faig clic aquí
i sobre aquesta imatge, el gorret amb l'arc de Sant Martí. Llavors, hem vist clic, hem vist doble clic, i ara us ensenyo el botó secundari, el de la dreta, el del dit que feia estrany quan l'ensenyava a la càmera. Apreto el botó dret i el que faig és obrir un menú contextual. Sobre això es diu menú contextual perquè depèn del context, depèn del que estigui apuntant. Fixeu-vos aquest menú que hi ha aquí. Si l'apreto aquí, és molt més petitó. Si l'apreto aquí, és diferent. Depèn del que estigui assenyalant, se m'obre un menú amb tot de coses que puc fer amb aquest element. Per exemple, això és un programa, l'Audacity, puc obrir-lo i... no vull liar amb tot això. Puc fer moltíssimes coses, però si faig clic aquí, a la imatge, puc fer unes altres coses diferents. De moment crec que amb això està bé. Apreneu-vos botó normal, botó clic, botó principal, doble clic i botó dret per obrir el menú contextual. Val la pena aprendre's la paraula aquesta. Doncs... No, una última cosa. Anem a fer clic sobre un element i mantenir el botó apretat. Fins ara feia clic i deixava anar, només apretava i deixava d'apretar. Però si apreto i el mantinc apretat, ara aquest element està seleccionat i està com agafat, és com si l'agafés amb la mà. I puc moure el cursor i m'emporto la cosa. Això es diu arrossegar. Puc arrossegar els elements d'un lloc a un altre. I jo crec que per avui estem. En el proper vídeo veiem una miqueta com funcionen les carpetes. Fins aviat.